Vivim temps difícils, precarietat laboral, atacs a la llengua i la cultura catalanes, mercantilització acadèmica, masclisme, corrupció, racisme, destrucció del territori, homofòbia... Són molts els atacs que rebem i les problemàtiques que ens afecten, i no podem quedar-nos de braços plegats. Fa 12 anys, el Casal Popular Boira Baixa és un punt de trobada de multitud de lluites, somnis i il·lusions compartides que pretenen transformar la realitat que vivim. Treballem per la transformació social, per la independència dels països catalans i per la defensa de la llengua i de la terra, plantant cara al capitalisme, al patriarcat i al feixisme. I ho fem des de la base, treballant per reforçar i potenciar el teixit associatiu manlleuenc, compartint el casal amb entitats, col·lectius i organitzacions i treballant colze a colze per construir el Manlleu viu i participatiu que volem. Fer-se soci del casal és una manera de donar vida a un espai compromès i crític per poder seguir teixint i transformant el barri, el poble i el país. Ajuda'ns a seguir creixent. Amb tu serem sempre. Tots junts sumats amb la força d'un gegant destruïm tots els murs, construïm l'espai comú. Ai, 10 minuts, segons, perdó. Vale. Marxo, Tapes l'accent de la O. Fixament. No, però no me distreguis, et mira tu i no la càmera. Anem, que se m'escalfarà la cervesa. Hi ha sonido aquí? Ja l'he fet, encara hem dit dos. Mireu. Un rato. Vale. No, però que n'han gravat. Coca-Cola.